Els nans nous estrenaran vestits aquesta Patum 2012, segons s'ha comunicat, seran força diferents als actuals que s'utilitzen des de fa 20 anys. Els nous dissenys no són fruit d'un dissenyador inspirat. S'han buscat les arrels en els vestits que els nans lluïen a principis del segle passat. Per tant, seran més fidels als orígens. Una de les principals novetats és que els vestits de la vella, l'enterramorts, la jove i el del barret blau seran tots diferents i més vistosos que els actuals, que són de tons blaus, molt apagats, suposadament perquè aquest any fa 20 anys que s'utilitzen. Els barrets continuaran sent els mateixos, tot i que es faran petits retocs per coordinar-los amb els vestits nous. La comparsa també ha pensat en la Patum infantil i creu que han de lluir els mateixos models. Per això també en confeccionaran uns altres per la infantil. L'Ajuntament pagarà el cost de la roba i la confecció la pagarà la comparsa. Guites, gegants, nans vells, l'àliga i ara els nans nous han canviat en els últims anys els seus vestits, en un procés de canvis i millores que no s'aturarà.